successful fella thought to himself, oops, I've got a lot of money. Caught in a rat race, terminally. Hola, em dic Jordi Mañes i soc voluntari des de fa 5 anys. El programa de voluntari lingüístic consisteix en que dos persones, una que és catalanoparlant i l'altra que no té com a llengua materna la catalana, se queden una hora a la setmana per xerrar. Amb la meva parella quedem sempre en un lloc fixe, un dia concret, i xerrem de temes que ens abarca quotidianament, com pot ser laboral, familiar. Oh, it's like an animal farm, that's a rural charm in the country.